Doncs res, a rascar, et faig fora el metrònom perquè ara ja vas amb la batera. Sí, ja vaig. Vinga. El procés de gravació d'un disc comença amb el que vosaltres enteneu per fer un disc, que és unes quantes persones que es posen a tocar. De vegades toquen alhora, la bateria, el piano, el baix, la cantant, o de vegades primer gravem la bateria, després gravem el piano, però això seria una cosa normal, la cosa normal dels estudis de gravació de tota la vida, que són persones tocant. Un cop s'ha fet això, els ordinadors ens permeten... Bé, els ordinadors i els aparells ens permeten fer molta cosa. Podem manipular el so, podem fer que una veu que sona molt maca soni així, o soni com un astronauta, o soni com si parla per telèfon. Podem, una bateria que no s'ha tocat a temps, podem agafar i moure-la una miqueta i posar-la a temps. Imagineu que el bateria ha tocat tota la cançó molt bé, però en un lloc no ha tocat bé. Diem, va, en vez de tornar-la a tocar, que és un rotllo, l'arreglem una miqueta i ho deixem bé. I en el disc queda bé. Podem afinar una miqueta la veu. La cantant en un lloc no ha acabat d'afinar. En vez de tornar-li a fer cantar perquè ha quedat molt maco, ho afinem una miqueta. Es poden fer 1000 trucos que serien com l'equivalent al cinema a maquillar l'actriu perquè sembli que acaba de sortir, no sé, que acaba de treballar amb carbó i està bruta, o perquè sembli que ara està molt guapa, o de vegades li posen unes ulleres perquè sembli que és lletja. Doncs totes aquestes coses amb la música es poden fer. I són les eines que et permeten els ordinadors, o alguns catxarros d'aquests, que això seria, això seria per fer un vocoder, per fer sonar la veu com un robot, junt amb un sintetitzador. Hi ha 1000 maneres de fer cosetes perquè la música que hem gravat amb persones tocant normal, després encara soni una miqueta millor. Es poden equalitzar, es poden fer 1000 cosetes, i totes són una meravella, la veritat. Fa que els discos que escolteu doncs s'hi utilitzin en cada disc. A la meva època, per arribar a ser tècnic de so, s'aprenia amb l'experiència. Només hi havia 2 escoles possibles. Una, començar que t'agafés algun estudi de gravació per fer-los cafès i començaves fent cafès i després anaves aprenent una miqueta i acabaves sent un tècnic de so, així en conec uns quants, i l'altra era que tu mateix n'aprenguessis. Jo vaig començar amb 2 casets. Les cintes de caset que coneixeu, doncs en tenia 2, amb una gravava la música, llavors feia play amb aquell caset i mentre estava sonant la música gravàvem les veus i així vaig començar. Mica a mica ara podem gravar 200 pistes, allò era una pista, se'n diu una pista, una vegada que tornes a gravar, ara en podem fer fins a 200, que voldria dir gravar una persona, després una altra, fins a 200 o 400 si volem. Llavors, actualment sí que hi ha escoles que ho ensenyen molt bé, a Barcelona mateix n'hi ha unes quantes, jo he tingut alumnes que han vingut a fer pràctiques aquí a l'estudi i la gent jove ara n'aprèn moltíssim i té molt de coneixement. I a part d'això, també existeix l'eina anomenada internet, que és una meravella perquè nosaltres apreníem, no diré la paraula dolenta, a castanyes, apreníem a castanyes. Ens fotíem una castanya i llavors apreníem a fer-ho d'una altra manera i al final anaves aprenent a equalitzar perquè la veu sonés més maca o per qualsevol cosa. Actualment tens un munt de vídeos a YouTube que t'ensenyen com fer-ho meravellosament. Tots vosaltres podeu aprendre només amb vídeos a YouTube. Ara, si aneu a una escola, doncs encara millor. Amics que hem estat amb la primera he dit, avui ho farem, però... Dir-vos de quina cançó estic més content del resultat ara mateix seria impossible, perquè ja porto molts anys fent discos com per saber que de vegades una cançó que et penses que és meravellosa, el resultat final no arriba al que tu esperaves. I en canvi una altra que t'agradava arriba a ser meravellosa. Llavors, per això hem d'esperar que una cançó estigui mesclada i acabada del tot. Sí que us puc dir que les cançons m'agraden totes. N'hi ha algunes que a la primera escolta em van agradar més que d'altres, com sempre passa, igual que, no sé, hi ha pel·lícules que t'agraden més que d'altres, però la veritat és que m'agraden totes, m'agraden molt. Són molt maques, tant de lletra com de música, com estan tocades, m'agraden molt. Són aquestes notes de polla. Una cosa és editar-ho tot I l'altra és fer promitjos. Una cosa en particular, us diria en general, el que m'ha agradat molt és que tots els que tocaven, tots ells saben com fer un disco, el podríem fer programant-lo, podríem gravar els pianos, es toquen amb un sintetitzador, es programen els pianos, es posen a temps, es pot programar les bateries, menys la veu, com aquell que diu, es pot programar tot. I tot i això, ells han volgut
recrear-ho tocant, amb lo bo i lo dolent que significa això, és a dir, les imperfeccions que té una persona tocant es converteixen en coses molt bones per la música. Que les coses no siguin perfectes és meravellós, és el que diferencia les persones de les màquines. Les màquines et tocaran el piano perfecte i a temps, però no fan música, simplement toca perfecte i a temps. I a mi m'agrada molt aquest esperit de la gravació que hem agafat de no quantitzar, no mecanitzar, no convertir en robot la música, sinó intentar fer-ho amb tot el carinyo del món. No,